Assumpta, quan vas començar a escriure? Bueno, aviam, començar a escriure no puc dir una data concreta perquè jo penso que el fet d'escriure és una cosa que es porta de fàbrica. Sí. Llavors, a mesura que vas creixent, que vas teixint relacions, que vas entrant en contacte amb la societat, amb la natura, amb la gent, doncs es va desenvolupant aquest instint que tens i al final acaba sortint. No crec precisament que sigui com una opció, és una manera de viure l'escriure. Llavors, vull dir, el cor, el pensament, el sentiment, tot t'hi porta. De totes maneres, no sé, vaig començar a escriure petita quan ja feia redaccions a l'escola i la mestra em deia que les feia molt bé i això m'animava a anar a escriure. Vull dir, no hi ha una data concreta, però des de molt petita. I quan escrius, amb què t'inspires? Què et sol agradar més a l'hora d'agafar temes? Bueno, aviam, jo crec que qualsevol cosa de la que escrius està basada en la vida, en el dia a dia, no? Llavors, qualsevol anècdota que en un moment determinat, no sé, pugui sortir al diari o a les revistes, qualsevol xafarderia de veïnat, qualsevol confidència d'una amiga, qualsevol cosa d'aquestes, un cop l'has elaborat i tot, pot arribar a ser una història. Llavors, vull dir, m'inspiro amb les coses que surten del dia a dia, o amb les coses que veig o que visc. Evidentment, llavors s'han d'elaborar i donar-hi el teu toc personal, perquè, clar, has de tenir un toc personal per enfocar les coses, no? Però m'inspiro en qualsevol cosa, no hi ha cap limitació. I escrius cada dia o de tant en tant? O quina forma tens d'escriure, si escrius i reescrius molt? Sí, o sigui, aviam, com que no soc professional, l'escriure és quan tens temps, evidentment. Llavors, jo el que sí que no puc fer és posar-me a escriure si només tinc mitja hora, perquè necessito concentració. Llavors necessito tancar-me al despatx, necessito que ningú m'atabali, que no hi hagi ni música. Llavors tot aquest procés de concentració, com que implica una estona, si no tinc 3 o 4 hores per endavant, com aquell que diu, ja no m'hi poso. A no ser que sigui l'hora de la correcció. L'hora de la correcció sí, però si no, no. Llavors, vull dir, de seguida que puc m'hi poso perquè porto tot el dia penso en la història que estic escrivint. Quan passejo el gos, quan estic mirant la tele, a tot moment estic pensant en la història i estic prenent apunts de coses que vull introduir. Llavors jo podria dir que escric tot el dia. Ara, passar-ho al paper és quan tinc un parell, 3 d'hores de marge. I la lectura, quin paper hi té en tot això? La lectura, bueno, esclar, la lectura és un problema perquè quan jo estic immersa en una història i estic tan immersa que si llegeixo em distreu. Llavors, hi ha moltes vegades que mentre faig el procés d'elaboració, jo fins ara he fet més que tot contes, ara estic en una novel·la però he fet més que tot contes, quan estic en el procés d'elaboració gairebé no puc llegir perquè em distreu dels meus personatges. Jo visc amb els meus personatges fins que els deixo. Llavors, quan els deixo, puc passar una temporada d'un mes, 2 mesos, que llavors llegeixo a tota hora, o sigui, recupero el perdut. Evidentment, com més llegeixes, més bé escrius. I quan més escrius, més bé escrius. Vull dir que és un procés de treballar. I amb quin gènere literari et sents més còmode? Has fet poesies? Parles que fas contes? Amb què et sents més còmode? La poesia m'agrada, però no n'escric. Sí que m'agrada la prosa poètica. Llavors, amb tots els meus escrits, intento posar-hi una part, sigui per descripció, per el que sigui, de prosa poètica, perquè també hi dona un to que a mi m'agrada, un to més sensible, no? De totes maneres, jo amb el gènere que em trobo més còmode és la prosa, i llavors dins la prosa, més que tot el gènere novel·la negra, de costumbrista, gòtica fins i tot, serien els temes que jo toco més. Pensant una mica en el procés de l'escriptura, tu què creus que ha de tenir un bon llibre? Per què un llibre
en diem que és un bon llibre? No sé, bé, jo primer de tot, potser perquè m'agrada, soc bastant perfeccionista i tal, perquè un llibre sigui un bon llibre, primer de tot jo penso que ha d'estar ben escrit. O sigui, almenys a mi, un llibre que pugui explicar una història molt interessant, però que està mal escrit, no m'agrada, vull dir, ja el desestimo. O sigui, primer de tot penso que hi ha d'haver aquesta part. Llavors, potser perquè a mi m'agrada molt l'acció, la sorpresa, doncs m'agraden més els llibres en els que es barreja tots aquests ingredients. O sigui, per dir d'una manera, a mi en Pla m'encanta perquè és un molt bon escriptor, però no seria el meu escriptor preferit, perquè és una escriptura molt més tranquil·la, de descripció, i a mi m'agrada una escriptura més extrema, més de... bueno, que hi hagi una intriga, que hi hagi un suspens, una sorpresa. Llavors, per mi, un bon llibre seria el que té aquests ingredients. Molt bé. I què significa per tu escriure? Què és escriure la teva vida? Bé, amb això que dius d'escriure la meva vida, sempre hi he tingut un dubte, perquè tota la vida que he sentit a dir que en el fons tu escrius, el que tu escrius és el que tu en certa manera ets, o és un alter ego, en fi. Llavors, esclar, jo escric molt temes d'assassinats, d'enverinaments, llavors, esclar, jo precisament em penso que soc una persona molt pacífica, llavors, esclar, diria que en el meu cas, evidentment que hi passo coses meves i de relacions, però no seria la meva vida, per dir-ho manera, o sigui, ho distancio una mica, és com una altra vida, no? Llavors, més que... és que és una manera de viure, o sigui, per mi l'escriptura és una manera de viure. No sabria viure sense l'escriptura, vull dir que és la meva manera de viure, evidentment faig moltes altres coses, com és natural, però l'escriptura és allà on jo m'hi sento i és el meu jo més íntim. És potser on deixes anar tota la teva imaginació personal. Sí, m'agrada, sí, la imaginació personal que no pots fer moltes vegades. Clar, amb un llibre pots construir, desconstruir tot el que tu vols. És com la sensació de que tens un cert poder, per dir-ho manera, no? Perquè, clar, estàs passejant i penses en un personatge teu i que si fos dins la realitat estaria molt encasillat. I en canvi tu dius, doncs no em ve de gust fer-li fer això, doncs ara li faré fer això que és molt més extrem o això que seria molt criticable i pots fer el que vols. I poder això és una mica el que m'agrada, és una manera de poder dir i fer el que et sembla sense cap condicional.